Em dic Ion i vaig néixer fa quasi 40 anys en una ciutat molt xicoteta de la regió de Cantàbria, en la costa nord d'Espanya. De xicotet tenia molta curiositat per les llengües, però és veritat que jo tenia uns cosins que vivien a València, uns altres que vivien a Alacant i uns altres al País Basc. I ja de ben xicotet això de que ells tingueren una altra llengua a l'escola em pareixia una cosa fantàstica. I jo pensava, uau, quina pena, no?, que nosaltres ací a Cantàbria solament estudiem en castellà. I bé, la cosa va fer, o el destí va fer que un estudiant de batxillerat format en humanitats decidira estudiar primer periodisme i després traducció i interpretació i barrejar les meues dues passions, que eren la comunicació i les llengües. Una bona amiga de l'Horta, de Picassent, em va convèncer per presentar-me a un programa de doctorat a la Universitat de València i recorde que no feia ni 3 hores que hi vivia i li vaig preguntar com es diu, por favor. I gràcies? Tenia molt clar que havia viscut 3 anys al País Basc i havia arribat a aprendre, sí, unes nocions bàsiques d'èuscar, però no n'havia estat prou. I tenia molt clar que no em tornaria a passar. Gràcies als meus cercles d'amistats i els cercles esportius, el valencià va esdevindre la meva llengua d'ús. És a dir, vaig començar a fer la llista de la compra en valencià, a escriure missatges, e-mails, aprenia gràcies a Messenger amb un molt bon amic de Mislata que m'ajudava, em corregia, m'ensenyava paraules noves. I bé, i fins que un dia ja havia passat per tots els nivells de la junta qualificadora, una persona i em va dir crec que series un bon professor de valencià, no? I vaig pensar, però m'encantaria, però clar, per què no ensenyar una llengua que m'ha donat tant i m'agrada tant? O sigui, a mi el que m'agrada és ensenyar llengües. I ho vaig intentar i vaig tindre molta sort i vaig arribar al departament de didàctica. És que, a més, he fet moltes coses en valencià. He parlat de fer la llista de la compra, però he estimat en valencià. He plorat en valencià. I he llegit molt. I he estudiat molt, també. I quan veus que ja no és un problema és llegir, ni estudiar, ni somiar en valencià, vol dir que també és teua, no?, com a llengua. I què faig a Bèlgica és una molt bona pregunta, però també una molt bona resposta. Quan era professor a la Facultat de Magisteri, la meva tutora em va proposar de fer de lector, és a dir, d'ensenyar valencià a l'estranger. I sí, era una espècie de somni. I els darrers 10 anys de la meva vida han estat fantàstics. Han estat 5 anys a la Universitat de Torí, ensenyant, transmetent llengua, passió, cultura, literatura, sociolingüística del valencià. I després vaig vindre a Bèlgica, vaig estar 2 anys també treballant entre França, al nord de França, a Amiens, i vivia algunes temporades, i a Bèlgica. Ensenyo valencià a Brussel·les. M'agrada molt fer el que faig. Sé que no aprendrem mai a fer les obertes i les tancades, i si poguera fer-les com a la Marina o a la Safor seria la persona més feliç del món, però crec que és quasi una missió impossible, però ho aconseguiré, us ho promet. I res, ha sigut un plaer explicar-vos el país on visc i qui sóc jo. Segur que hi ha més d'una persona
més d'una persona, més de 2 i més de 3 com jo, que ensenya en valencià i tot i que no és la nostra llengua materna, nosaltres la tenim, bé, al cor no sé, però a les cordes vocals segur que sí. I, i, i és una passió que ni vull ni deixaré mai de banda. Moltes gràcies i fins prompte.